Si hi ha un municipi a la comarca amb un paisatge singular, aquest és, sens dubte, Sant Miquel de Campmajor. Marcant la transició del pla a la muntanya, hi trobem un equilibri de paisatges i realitats que s'estenen al llarg d'un vast territori a la part més occidental del Pla de l'Estany. Limita amb Serinyà i Porqueres i és la principal via d'accés a la Garrotxa. Benvingudes i benvinguts a Sant Miquel de Campmajor. Venint des de Banyoles, la capital, el poble ens saluda descobrint-nos la vall de Campmajor, l'avantsala d'un territori per descobrir, on la petjada humana és gairebé l'anècdota. I és que en els seus poc més de 33 quilòmetres quadrats hi resideixen unes 200 persones. El municipi de Sant Miquel el presentaria com que és un municipi rural. És un municipi que al no tenir nucli urbà, el seu gran valor, el seu gran patrimoni és el patrimoni natural, sobretot el paisatge, i que aleshores el que ve Sant Miquel no ha de venir a buscar activitats ni complements d'oci, sinó que ha de venir a gaudir del que el propi paisatge del municipi ofereix. La principal activitat econòmica de Sant Miquel de Campmajor és l'agricultura i la ramaderia, que es combina amb la presència d'equipaments de servei turístic. Una realitat que, precisament, el municipi procura mantenir com a tret característic de la pròpia identitat. Sant Miquel de Campmajor, però, té la capacitat de trencar tòpics. Malgrat presentar un poblament dispers, té una gran cohesió de poble entre els veïns i veïnes i té un caràcter actiu i acollidor amb la gent que visita el territori. Una gent que sempre té moltes ganes de participar, de trobar-se, que es fan festes molt sovint i en les quals la gent, quan ve, té moltes ganes de gaudir compartint tothom i que quan ve gent de fora, inclús que ens participa en festes o activitats que fem, se la rep molt bé, al contrari, és molt benvinguda perquè per nosaltres no és com un orgull que la gent tingui ganes de poder disfrutar de coses que fem en el municipi. Al ser disseminat, si tu no surts de casa, és a dir, no és com un poble que tu surts de la porta de casa i estàs al carrer, trobes la veïna del costat, del davant, de l'altre carrer, o que te'n vas, que pots tenir 2 o 3 negocis, aquí és molt més difícil, no? Tenir un forn de pa i una botiga de queviures, perquè la gent aquí està acostumada a utilitzar molt vehicle, a desplaçar-se. La majoria, com et deia, no fan activitats en el municipi, treballen fora, estem molt a prop de la capital de Banyoles, i això fa que molta gent, fins i tot, aquestes compres del dia a dia ja les té bastant fetes. Aleshores, la manera de relacionar-se, precisament, és buscar punts en comú per buscar un lloc de trobada. I normalment el lloc de trobada és a la zona aquesta, que és l'única que és una mica de nucli, que pràcticament tots són serveis municipals, perquè trobem la zona de lleure, l'Ajuntament, tenim el local de joves, el local de la gent gran, el local del sindicat, el camp de futbol, la pista poliesportiva, el camp de petanca, vull dir que ho tenim a tot aquest espai que és l'únic que és públic, però que està basat tot a donar serveis per poder aglutinar els diferents veïns i les diferents edats. En aquesta línia, Sant Miquel de Campmajor és particularment actiu en la programació d'activitats al llarg de l'any, que constitueixen autèntics punts de trobada que van des de la preservació de tradicions arrelades al poble fins a l'apropament a la cultura. Les principals festes, diríem, nosaltres com a festes, aquelles que mantenim i que venen de fa molts anys, tenim l'Aplec de Santa Quitèria, l'Aplec de Sant Ferriol a Falgons, la Festa Major, però després amb els anys també n'hem incorporat d'altres que ja, diguéssim, s'han establert, com el Dia de la Dona, la Revetlla de Sant Joan. Aleshores, també ara estem introduint el tema que creiem que és molt important, el tema dels festivals, com aquest any que n'hem fet un parell. Creiem que és una cosa molt important que la cultura i cultura de qualitat vinguin a aquests municipis i sigui assequible i que la gent l'en pugui gaudir. I jo crec que amb això cobrim tot molt, des de festes populars, a festes més de trobades per dinars o per jocs per la mainada i d'altres que són més a nivell cultural. Són diversos els trets que fan singular aquest poble del Pla de l'Estany i la manera d'entendre el fet turístic també ho és. El paisatge conservat i cultivat al llarg dels segles és i ha de ser l'atractiu, i per això es promou la creació de camins a peu i senders i la definició de rutes i itineraris que permeten descobrir en diferents nivells allò que Sant Miquel de Campmajor amaga més enllà de la vall.
hem fugit dels reclams turístics artificials. Val? És a dir, aquí no hem creat una sèrie de reclams d'esbarjo en la qual la gent pugui venir, sinó que nosaltres volem un turisme que no estigui massificat, el que dèiem, la gent és benvinguda, però el nostre reclam precisament és el paisatge, és un turisme familiar, un turisme de gent que sigui una mica esportista, que li agradi caminar, que li agradi conèixer l'entorn, els diferents tipus de vegetació. Aleshores, el nostre valor és aquest, és el patrimoni natural, que a més també hem de recuperar alguna cosa que també tenim de patrimoni arquitectònic, i aquí és on nosaltres estem donant molta importància és que es mantingui tal com és el municipi, que la gent el pugui disfrutar, que la gent respecti, sobretot, molt de respecte cap a la natura, però aquest és el nostre valor. Aleshores, sempre és un turisme que amb el tipus de cases que tenim d'allotjament van encaminades molt cap aquí, inclús el càmping del municipi, és un càmping molt familiar, i la gent normalment el que busca és això, tranquil·litat, poder-se sortir a fer un passeig i gaudir del que ens ofereix el propi entorn. L'equilibri. Aquest és l'adjectiu que millor defineix la combinació de paisatges de Sant Miquel. Una diversitat que, sense gairebé adonar-nos-en, ens condueix de la plana a la muntanya, del conreu a la massa forestal, del territori dominat per l'home a les cingleres. El paisatge de Sant Miquel de Campmajor és un paisatge mosaic, és a dir, una combinació de camps de cultiu, de pastures, de bosc, molt ben equilibrada, fins i tot estèticament, visualment, i acompanyada d'una esquitxada generalitzada de poblament dispers, és a dir, de masos, que ocupen llocs, emplaçaments que semblin, i són, de fet, expressament triats i, per tant, molt ben triats històricament, i tot plegat li dona al conjunt un aire d'harmonia i d'equilibri. En relació al paisatge natural, són molts aspectes que es podrien destacar del paisatge natural. Jo en ressaltaria probablement les cingleres del Golany, del Montner, destacaria també, baixant ja a la plana, a la vall, els brolladors, les surgències, aquests petits estanyols que han anat sorgint al llarg de la història, que de fet forma part del mateix sistema hidrogeològic de l'estany de Banyoles. Per tant, en certa mesura sí que es pot dir que aquest sector de la plana s'inclou hidrogeològicament parlant en la conca lacustre de Banyoles. Ho hem dit, Sant Miquel de Campmajor és l'últim poble abans de la Garrotxa, una comarca eminentment muntanyosa, i aquest caràcter ja es comença a notar, tant des del punt de vista geogràfic com ambiental. És l'únic municipi del Pla de l'Estany autènticament de muntanya, no de muntanya alta, òbviament, una muntanya mitja-baixa, és un municipi que en bona mesura ja mira cap a la Garrotxa, no només en relació a l'orografia, sinó també al clima, és una miqueta més humit que altres municipis del Pla de l'Estany, una miqueta més plujós. La seva vegetació també, en molts sentits, ja es va apropant cada cop més a la vegetació típica de la muntanya mitja. Aquesta realitat també fa que la flora d'aquest indret sigui singular. A nivell de flora, de paisatge vegetal, jo diria sobretot de paisatge forestal, en ressaltaria la vegetació vinculada a l'alzinar, a les serralades, als peus de ja aquestes serralades, en el Solell, a l'Obaga, les rouredes i fagedes, en tenim algunes, però també és cert que el que és el peu de la serra i fins i tot en part a la pròpia vall, el que predomina és el pi blanc. Un pi blanc que en realitat en bona mesura és importat, és a dir, és plantat en un moment determinat de la història contemporània, es va estendre la plantació del pi blanc, sobretot quan el carboneig va deixar de ser rendible econòmicament, i per tant l'alzina, un recurs natural molt solvent en aquell moment per la producció de carbó vegetal, va deixar de tenir també importància. En aquell moment s'estén el pi blanc que ha acabat cobrint una part significativa del municipi i que sortosament es manté una miqueta a ratlla perquè l'alzinar es defensa prou bé i en alguns indrets fins i tot avança aquesta alzinar en detriment del pi blanc, cosa que em sembla, en un context de canvi climàtic i per tant de risc d'incendi, que és una bona notícia.
Tot plegat ens demostra que el paisatge, l'ecosistema que Sant Miquel de Campmajor té l'encert de preservar, és el seu valor més preuat i és mèrit, principalment, de la gent que hi viu i hi ha viscut. No en va, és un tresor no només pel propi municipi, sinó per a la comarca i, en termes generals, pel territori. Avui dia, més en termes de consciència de lloc, de sentit del lloc, de sentit de pertinença, de considerar que això que veus i que toques, encara que no sigui estrictament de la teva propietat privada, forma part de tu, aquest sentiment hi és. I jo diria que els ciutadans i ciutadanes de Sant Miquel s'estimen i s'aprecien moltíssim aquest paisatge, el cuiden. Evidentment, un paisatge amb riscos hi són, aquests riscos hi són, com tot paisatge, com tot territori, com tot lloc. La prevalença del paisatge a Sant Miquel de Campmajor fa que part del patrimoni romangui gairebé amagat als ulls del visitant passavolant. Però el cert és que el poble guarda racons realment especials, curiosos i desconeguts. Comencem, però, per un dels elements més coneguts i rellevants, el Castell de Falgons. És un castell de planta quadrada que als angles del mateix hi ha unes torres de reforç, unes de les quals s'han reformat ara últimament. Com podem veure, a la seva porta dovellada, a sobre hi ha l'escut dels Cartellà. En tota la seva història hi va viure la dinastia Cartellà. La dinastia Cartellà era composada d'il·lustres cavallers que van fer numeroses reconquestes a través de diversos segles. Dintre tots aquests il·lustres cavallers podem destacar molt especialment en Guillem Galceran de Cartellà. Aquest va néixer aquí a Falgons l'any 1232, va fer numeroses reconquestes, va estar empresonat, va sobreviure moltes vicissituds, etc. i va tenir una vida molt llarga, aquest home. Cap al final de la seva vida, a la seva tornada de Sicília, passant per França, va recollir les restes del màrtir Sant Ferriol. Aquesta resta les portà a Falgons i en va fer donació al rector de la parròquia de Falgons. Una anècdota. Durant la Guerra Civil es van perdre aquestes relíquies originals del sant, però als anys 60 van ser restituïdes per unes noves restes, que són les que es veneren actualment, cada segon diumenge de setembre a l'Aplec de Sant Ferriol, una cita que es va començar a celebrar l'any 1720. Un dels punts centrals d'aquesta cita és la recreació de la comitiva que va fer entrega de les restes de Sant Ferriol al municipi. Com sol ser habitual en edificis amb tanta història al darrere, diverses llegendes es vinculen a aquestes terres i a la nissaga dels Cartellà, com és el cas de la Bota de Sant Ferriol. Que la Bota de Sant Ferriol no és més que el sant, diguéssim, que es va convertir, era un capità de lladres, aquest es va convertir i els seus mateixos adeptes el varen matar. I el van enterrar a sota una bota d'un hostal d'aquí a Falgons. I aquesta bota sempre més va barrejar vi. Al peu de la carretera que condueix al Collell hi trobem un indret singular, un paratge que es desperta al voltant del pont romànic de Camprat, aixecat al segle XII. El pont està format per 3 arcs, un de central i 2 a cada costat i també a cada lateral uns reforços. A la seva part interior el camí és d'uns 2,5 metres d'amplada i per ell hi transcorre el riu Ritort. El riu Ritort és el riu més important que passa per la vall. El pont formava part d'un antic camí que connectava Porqueres i Serinyà amb la vall de Campmajor i Mieres. El pont ha sofert diversos aiguats registrats des del segle XVIII, el més important dels quals va tenir lloc el 1784, quan l'aigua es va endur la part central. Afortunadament, avui segueix dempeus en un indret freqüentat per curiosos i artistes. És interessant perquè és un lloc molt bucòlic, que és pictòric, que és fotogràfic, fotogènic. Aquí ve molta gent que va en direcció al Collell o al revés, es paren, tiren la seva foto, etc. I també pictòric. Aquí han vingut artistes, han vingut a fer els seus quadres, a pintar. Jo, com a pintor, també el meu primer paisatge que vaig pintar del natural va ser precisament el pont de Camprat amb l'església de Sant Miquel al fons.
I és que no gaire lluny d'aquí s'aixeca l'església parroquial del poble, dedicada a Sant Miquel. Datada a cavall dels segles XI i XII, és una construcció romànica amb 3 absis. Malgrat la seva antiguitat, no és l'església més antiga de la vall de Campmajor. La més antiga de la vall és la que hi ha a l'altre costat del Ritor, que és Sant Martí de Campmajor. Sant Martí de Campmajor doncs, la va construir l'abat Elies del monestir de Banyoles ja l'any 844. I va ser quan també d'alguna manera va donar nom al poble, Campmajor, perquè Campmajor significa un campo maior, o sigui, un camp gran que abans de la construcció de l'església havia sigut un camp de batalla, no? Un camp gran de batalla contra els musulmans. Hem parlat de racons singulars i amagats, i un d'aquests és la Torre de Can Ginestà, un enclavament estratègic que ofereix una vista privilegiada i on s'han trobat testimonis d'ocupació des d'època romana. La seva singularitat, però, ens porta al segle XIX. Exactament, l'any 1848, doncs sí que s'hi construís una torre doncs és de caràcter militar, no? Torre, més que de defensa, és una torre, diguéssim, en el qual s'hi va instal·lar un aparell de telegrafia òptica. Consistia en 2 pals que al capdamunt doncs, hi anaven afegits uns braços articulats que durant la nit els encenien i donaven uns senyals i cada senyal era una lletra de l'abecedari, un número o bé inclús fins una frase ja feta. Aquesta enllaçava amb una altra torre i d'aquella altra torre a una altra. Durant el segle XIX es va desplegar una xarxa de línies de telegrafia òptica al llarg de l'estat espanyol des de Madrid, unes de principals que comunicaven les capitals i altres de secundàries. Aquesta línia secundària partia de Girona, anava a Celrà, anava a Cornellà del Terri, Banyoles, concretament al Puig de Sant Martirià, després la Torre de Can Ginestà, d'allà anava la Torre de Can Badia de Mieres i la Torre de Can Badia de Mieres anava al volcà Cruscat de Santa Pau i Olot. Arran de la importància estratègica d'aquesta torre, tenia al seu voltant un fossat que impedia que la gent s'hi apropés. L'ús de la telegrafia òptica va ser relativament curt i, en bona part, va caure en desús 2 dècades després amb el progrés de la telegrafia elèctrica. La infraestructura es va desmantellar i va desaparèixer, però perviu el testimoni d'aquesta edificació que en els últims temps s'està vetllant per protegir i preservar, tant des del Consell Comarcal del Pla de l'Estany com des de l'Ajuntament de Sant Miquel de Campmajor. I és que, a banda de la rellevància històrica, ofereix una vista privilegiada que es perd al mar Mediterrani. Anem ara fins a un altre indret avui abandonat, el conjunt arquitectònic de Briolf, d'on destaca la Torre, una construcció singular que data de l'any 977. La Torre de Briolf és un magnífic exemple d'edifici romànic civil i militar. Aquesta consta doncs, una planta quadrada. En el seu interior l'habitacle doncs, té una separació, diguéssim, una amplada de una mica més de 4 metres. Els murs que conformen la torre fan 1 metre de gruix, de forts carreus que fan pensar més d'una construcció romana, tal qual quan arribes a la torre doncs te dona almenys aquesta impressió. Adossada a la torre trobem l'església parroquial de Sant Esteve de Briolf, aixecada uns 200 anys després. La nau és del segle XII i l'absis del segle XIII. Aquesta església al llarg dels segles ha desenvolupat canvis, sobretot els del segle XVIII, amb un campanar d'espadanya que trobem i després en el seu interior es va reformar, diguéssim, posant un retaule barroc que encara s'hi pot apreciar. Van passar diversos rectors, l'últim en ser-ho va ser el mossèn Joan Margall i, diguéssim, va finalitzar el 36, quan es va dir l'última missa i ja, a partir de llavors, ja no es va dir mai més missa, es va tancar. Llevat dels anys 70, que mossèn Pius, que era el rector llavors de Sant Miquel de Campmajor,
va voler fer un dia de campanya, havia de netejar al voltant i va dir una missa. Malgrat que sembla que el temps ha oblidat aquest indret, revestit també de diverses llegendes, continua sent un testimoni de la història i la vida a la vall de Campmajor durant segles. Una aturada en el temps que el consistori treballa per preservar i conservar pel futur, com un element més de la singularitat de l'extens municipi. Viure al poble és una opció cada cop més atractiva per a aquells que busquen construir el seu projecte de vida en un entorn amable, frec a frec amb la natura. Jordi Pasqual fa uns mesos que s'ha establert a Sant Miquel de Campmajor amb la seva família després d'haver fixat la seva residència a Molins de Rei. Llavors vam comprar aquesta casa amb aquesta mirada, no?, d'anar-la arreglant i fent una mica segona residència, però amb l'objectiu d'acabar-hi vivint. Potser amb la pandèmia el que ha fet és accelerar el procés, però ja quan la vam comprar ja anàvem amb la idea de viure aquí, això, amb l'objectiu de tocar més terra, sí? D'estar més al mig de la natura i de disfrutar més del dia a dia de les estacions. I llavors que fos Sant Miquel, sincerament va ser una mica casualitat, perquè buscant una miqueta com fa tothom, no? Així a través de pàgines web, a través de moure't, a través de visitar caps de setmana, el que sigui, vam veure aquesta casa, ens va encantar la vall, vull dir, va centrar la vall i no la coneixíem, no? I ens va sorprendre molt. Vam veure la casa i va ser anar estirant del fil fins que ho vam veure clar i vam decidir que sí, que aquest era el lloc. Però sí que la primera mirada de la vall va ser com molt d'enamorar-se de la vall. La seva activitat professional es basa actualment en bona part en el teletreball, que desenvolupa des de Sant Miquel de Campmajor, el que ha representat un pas en guanyar qualitat de vida per a ell i la seva família. I, home, jo quan acabo el dia laboral, diguem que poder sortir fora, poder fer una estona a la part del tros, poder fer una estona d'anar a passejar i estar dins de la muntanya, no? Home, sí, a mi realment em compensa aquest punt de desconnexió que em permet després, no? Com, no sé com dir-ho, netejar-me una miqueta, no? I estar més tranquil o així. Per tant, et diria que com a qualitat de vida en general sí. Jo et diria que ens ha sorprès la quantitat de dinamisme que hi ha, no? Per totes les bandes, des de l'Ajuntament, no? Lo dinàmic que és amb moltes iniciatives, i per ser una mida de municipi de la que és, no? Sorprèn, fins després socialment també amb la gent, no? De la quantitat de moviment que hi ha de la gent. També és veritat que tenint criatures segurament entres en segons quines dinàmiques que si no en tens potser no són tan intenses, no? Perquè l'aïllat és una cosa que busques, no? Però el sol potser a vegades i et sents bastant acompanyat. I nosaltres vam venir això, no? Ja ens vam situar amb aquesta imatge, no? Que sigui el lloc on ens hi puguem establir i realment hi puguem viure i ens hi puguem quedar molts anys i anys. Nosaltres ens hi veiem i ens sentim a gust i per tant, bueno, tots els plans que anem fent, no? de coses que volem fer aquí són plans a mig i llarg termini. Per tant, espero que sí, perquè si no estarem invertint en alguna cosa que després no veurem els fruits del tot. A propòsit de construir projectes mirant cap endavant, Sant Miquel de Campmajor té a l'horitzó diversos reptes que ha d'entomar si vol preservar la pròpia identitat. L'aposta per allò que fa el poble genuí ha de ser la llavor del seu futur. Jo crec que és un municipi que el que ha de fer valdre és aquest valor seu. Jo crec que és un municipi que no hem d'intentar ni industrialitzar, ni que s'intenti construir urbanitzacions, ni crear no tinc un nucli, sí que pots anar, però necessitem que aquest municipi sí que recuperi una sèrie de masos o pugui fer algunes cases, però per primera vivenda, i que puguin tenir oportunitats de viure sobretot del poble, és a dir, no només viure, sinó que la seva activitat econòmica la poguessin desenvolupar en el municipi. Tant sigui lligat directament amb el turisme que parlàvem, que jo crec que sí que ens falta aquí alguna activitat que abans hi havia hagut, com gent que oferia productes d'horta o de fruits i que la gent podia anar a comprar i que això malauradament ja no ho tenim, com poder algú que pugui oferir tant passejades a peu o passejades a cavall, si vols, o en bicicleta, però amb aquest respecte que parlaven i que pugui donar un plus extra, però sense crear parcs temàtics. Si som capaços de poder viure en el lloc dignament i, per tant, generar alguna activitat econòmica vinculada a la terra o al gaudi d'aquesta terra, i si som capaços de fer això sense provocar aquests impactes tant ambientals com paisatgístics,
tenim el futur garantit i assegurat, en el sentit de que és justament això el que es busca, i això ho busca no només el visitant, sinó també el que hi viu. Es respecta el medi, es respecta l'entorn, es cuida el paisatge i, per tant, es genera una qualitat de vida que en última instància és el que tots busquem. Descobrir Sant Miquel de Campmajor és una manera d'enamorar-se del seu patrimoni en el sentit ampli de la paraula, d'entendre la seva importància i la seva fragilitat, però també de descobrir que pot regalar una experiència única a aquell qui hi faci una escapada, més o menys llarga. Prepareu la vostra visita a Sant Miquel de Campmajor consultant el portal de turisme del Consell Comarcal del Pla de l'Estany, turisme.plaestany.cat, on trobareu informació sobre activitats, rutes, gastronomia i allotjaments. També podeu consultar la web del municipi, santmiqueldecampmajor.cat. I en el proper programa visitem Esponellà, Vilert i Centenys, un municipi banyat pel riu Fluvià que ens convida a seguir el curs de l'aigua, de la tradició i a reviure la història a través de les restes del castell, testimoni d'un passat medieval que avui dirigeix la mirada cap al poble.